I el primer que els hi volia dir, que us volia dir a vosaltres, és que crec que parteixo de la base de que en aquests moments tenim una democràcia malalta, un punt malalta, perquè, si us hi fixeu bé, tenim una democràcia que respecta estrictament les formes democràtiques, no hi ha fraus electorals, però que hi ha un punt en el que la representativitat real s'està començant a oblidar. Allò que suposa el govern dels pobles per als pobles s'està començant a oblidar. Fixeu-vos només en el que fa el Parlament espanyol. A qui obeeix finalment el Parlament espanyol? El que fa és perfectament legal. Però a més de legal, ens hauríem de plantejar si finalment els ciutadans i les ciutadanes diuen que és també legítim. Jo crec que aquest cercle, per al bé de la democràcia, l'hem de trencar. Hem de trencar aquest cercle de manera necessària i penso que de manera urgent. És que si no, correm el perill de que el sistema agonitzi.